Molt bon dia. Avui sóc aquí per comentar-vos l'obra de teatre de L'auca del senyor Esteve, La Puntual, dirigida per Àngel Llàcer, però que sabem que la història és de Santiago Rusiñol. La vaig veure interpretada ahir al Teatre Àngel Guimerà i em va agradar bastant. La veritat és que és una història fàcil d'entendre i que t'entreté. I crec que això és una funció molt important en el teatre avui dia. Què dir? Doncs que tracta de la vida del senyor Esteve, des que és jove fins que es casa, té un fill i tot el que passa. La seva família sempre ha regentat una merceria, que es diu La Puntual, crec que és un nom ja prou representatiu, i a partir d'aquí veurem un xoc d'ideals entre el negoci, que és el que realment preocupa el senyor Esteve, i el seu fill, que veurem que es vol dedicar al món de les arts. Doncs, aquí hi ha una oposició entre l'amor, els diners, l'art, que crec que pot fer una reflexió important, perquè al final no podem tenir art sense diners. Crec que és una cosa que històricament s'ha vist, molts escriptors d'altres segles i moltíssima gent que es dedica a l'art ho ha pogut fer perquè ha tingut un suport econòmic darrere, i en relació amb això podrem reflexionar a l'obra. Sincerament, dir que hi ha hagut dos moments de l'obra que m'han semblat molt guais. El primer de tot seria el moment en què l'Esteve està festejant amb la seva parella, perquè m'ha semblat que els dos eren molt babaus i que hi havia un toc còmic que estava bé, feia riure. I després, al final, crec que el final és molt tendre. Si no l'heu anat a veure o no l'heu llegit, no el dic, tranquils, no hi ha spoiler. I què dir? Que jo destaco com a personatges la mare de l'Esteve, la Felícia. A mi m'ha fet molta gràcia. Estava representada d'una manera còmica i és una senyora que sembla que en qualsevol moment s'hagi de morir. Molt, molt xula. I també el mateix Esteve, crec que l'actor que ho fa ho ha fet genial, perquè es veia molt bé com primer jove, després entra la maduresa i al final quan ja és un avi, i està superben representat, així que xapó. Per últim, què vull destacar? Que hi havia decorats, o sigui, hi havia decorats, estava molt ben ambientat a l'època d'inici del segle XX, i gràcies perquè hi hagi decorats, perquè estic fart d'anar a veure obres de teatre, de companyies o de teatres que representa que tot serà genial, i veure'm un espai buit. I aquí no, aquí tenim una decoració molt, molt xula, ambientada a l'època, que serà senzilla, però ho mouen, ho converteixen tot d'escena en escena tal com toca, que dius, molt bé, m'he pogut posar en el lloc d'aquests personatges i anar a inicis del segle XX per entendre-ho. Així que decorats, caracterització dels personatges i vestits, a mi m'ha encantat. L'obra en general jo la recomano, busqueu si la podeu veure en alguna altra data, en algun altre lloc, però molt recomanable. I ja està, fins aquí. Espero que us hagi agradat el vídeo i que us hagin entrat ganes d'anar-la a veure. Adeu!